criteri estúpid. Jo descansat, això. Bueno, no et vaig fer. És que... Què li passa? Hauries d'estudiar 100 o més, és a dir, de la Índia. Sí, sí. Per fer medicina li demanem 45.000 euros per curs. Té una vista guai. Sí. Quines obres fan, aquí? Aquí et cau una pedreta d'aquestes de quina obra? Thank you.
Pont de Taradell. Sí, home, sí. Estores o manches, o que sigui, perquè fan una baixa, que vull dir que prou.